Aigües de Tortosa i Arròs Montsià patrocinen aquest programa. Mireu com va la cosa, que jo la veritat és que avui tenia ganes de donar-los una sorpresa als espectadors de l'Estret de Magallanes. I m'he dit, els hi portaré en primícia el videoclip del cantautor ebrenc Joan Rovira. Però clar, ja no és una primícia, perquè de fet des del passat divendres o inclús abans ja per aquesta tele ha passat moltíssims cops. Tot i això els hi portaré igualment, per tancar el programa, perquè crec que és un bon videoclip, una cançó que es diu Lliure i Forta, que està dedicada molt especialment a les dones, un videoclip que s'ha gravat aquí a les Terres de l'Ebre amb gent d'aquí de l'Ebre i del qual ja els en faré 5 cèntims després. Avui el nostre programa estarà molt dedicat a la decoració, a l'arquitectura i a l'habitatge. Què és el que ha de tindre en compte algú quan vol introduir-se en aquest món? Com funciona precisament aquest món? Ho descobrirem inclús, a lo millor passejarem per algunes cases que coneixen de ben a prop. I d'altra banda, no pot ser d'altra manera que, com cada setmana, també tenim o un dia o un altre, el nostre reporter fantàstic, que de tot s'inventa programes i a mi m'encanta, és l'Amado Cebolla. Amado, estàs per aquí avui també? Hola, Amado? Sembla que el tenim, eh? Bé, no sé si t'has fixat que a tots els pobles de les Terres de l'Ebre ja estan col·locant aquestes llumetes, doncs que ens arriba l'espírit del Nadal i que ens fa tanta il·lusió veure-les, sobretot als més minuts de la casa. I avui ho anem a veure des de la Ràpita. Ah, perfecte, des de la Ràpita. Doncs ens encantarà, Amado. Ens encantarà descobrir aquestes llums nadalenques des del municipi de la Ràpita. Tu així, com sempre, voltant territori. Nosaltres aquí també, tot i que avui els he de dir que ens quedem una mica a casa. Benvinguts a l'Estret de Magallanes. Comencem? I per començar el nostre programa d'avui, jo ja els he dit que parlaríem d'arquitectura, de disseny, de com han canviat les coses i sobretot d'emprenedoria, aquesta emprenedoria que tenen molts de joves d'aquí del nostre territori. Avui els parlarem d'un nou espai, un nou concepte també en l'àmbit arquitectònic i en l'àmbit de la decoració, d'ecohabitat. Una de les persones que forma part d'aquest projecte o que va iniciar aquest projecte és el Jordi Simó, el que tenim aquí als nostres estudis. Benvingut, Jordi, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per convidar-me. Bé, la veritat és que tu ja vens d'una família que ha estat sempre relacionada amb el món de la construcció, no? Com comença tot aquest projecte que tu has anat desenvolupant? És a dir, és una cosa que ja es porta a dins? És el que s'ha viscut des de sempre més o menys a casa en diferents maneres? Bé, jo des de ben petit m'ha agradat l'arquitectura i sempre va cridar l'atenció, m'agradava molt projectar, dibuixar, inventar, i això em va portar una mica a estudiar arquitectura. Sí que és cert que, a més, m'hi vaig trobar en el context que quan jo estava estudiant a la universitat, a casa s'hi vivia construcció perquè, diguem-ne, a nivell familiar, teníem una constructora d'obra pública i també ho vaig viure una miqueta de més a prop. Quines són les habilitats que ha de tindre precisament una persona que es dedica a l'arquitectura i que es dedica a la decoració? Són coses diferents, després si convé ja en parlem i ho puntualitzem, però quines són les habilitats que s'han de tindre? Bueno, sobretot ganes de crear, una mica d'imaginació, bueno, intuïció una mica també per a construir, per a projectar, és... Jo crec que és una mica que s'ha de portar a dins, no? Si tens aquesta habilitat, l'has d'aprofitar i l'has de treballar per a poder fer tot tipus de projectes o... Retroalimentar-te també, perquè de vegades és allò, la imaginació s'aconsegueix també, un pot tindre molta imaginació, però de vegades també s'han de visualitzar moltes coses, s'ha de viatjar molt, vull dir, jo sempre crec que la imaginació s'aconsegueix fent això, estant molt amatent a tot el que passa. Sí, la formació és constant al final, sempre estem cada dia aprenent, mirant revistes, mirant projectes, mirant pàgines web, visitant sempre que tenim ocasions, fires, a ciutats, noves arquitectures, això és imprescindible per a poder avançar. L'any 2010 va començar precisament amb el despatx d'arquitectura i interiorisme. Explica'ns una mica com va ser aquells inicis. Bé, vaig començar una miqueta en solitari, en ajuda d'alguns companys, un projecte d'arquitectura i interiorisme, un despatx d'arquitectura i interiorisme,
en plena crisi, estàvem al 2010. Les coses en aquell moment estaven en, potser en els seus pitjors moments, entre el 2010 i el 2012, però va ser el moment de dir això, ho hem de, és a dir, hem de fer alguna cosa, hem de tirar endavant, no hi havia feina en aquell moment, tot s'ha de dir, i per això hem decidit buscar-nos la feina pel nostre propi compte. I a partir d'aquí va ser com vam engegar aquest projecte de despatx d'arquitectura que ha anat evolucionant i transformant-se aquests últims anys. Per què s'ha anat transformant? Per què ha anat evolucionant? Degut a què? Sobretot per veure necessitats que hi ha, no? És a dir, vam començar fent projectes d'arquitectura i interiorisme, però veiem que no arribàvem, per exemple, a poder executar aquests projectes, sinó que depeníem d'altres empreses, llavors vam decidir que nosaltres mateixos executaríem, per exemple, els projectes d'interiorisme, fent cuines, fent banys, fent les reformes, fent els mobles a mida, tot això ens ha proporcionat, diguem-ne, unes eines creatives que des d'un despatx d'arquitectura depens de tercers per a fer-ho. I la gent en l'actualitat busca aquests projectes personalitzats? Busca aquesta qualitat amb els productes i amb la decoració o amb els elements que incorpora al seu habitatge? Sí, a veure, com és normal, cada client demana una cosa, hi ha clients que volen coses molt específiques, hi ha clients que volen que ens tenen un assessorament global de tot l'habitatge, per exemple, una reforma integral o un projecte d'obra nova d'una casa nova, és a dir, el ventall és molt ampli. Bueno, després jo ja els dic que farem una pinzellada, farem alguna visita per a alguns d'aquests projectes. Per cert, no cal marxar molt lluny, perquè em sembla que vosaltres també heu estat les persones que us heu encarregat una mica de tot aquest projecte, d'aquesta casa on nosaltres estem aquí, no? Sí, exacte, dintre de tota la reforma que hi ha hagut a Canal T, una mica doncs, la part més d'acabats, decoració, mobiliari a mida, i una mica d'assessorament general de l'espai, l'hem realitzat des del nostre despatx. Clar, llavors, quan tu fas un assessorament d'algun espai, evidentment has de conèixer molt aquella persona, has de conèixer molt les necessitats i has de saber buscar allò que necessita, concret. Exacte, és així mateix. És molt important escoltar el client, saber què vol, saber on vol arribar, i a partir d'aquí intentar solventar-li les seves necessitats. A vegades tenim més èxit, a vegades tenim menys, però intentem sempre, en tot cas, poder això, solventar les necessitats i exigències que té el client vers un espai que vol transformar. Jordi, tu me comentaves que has viscut diferents crisis, no? Esta, la que tenim ara, és una crisi determinada i la que vam passar abans també va ser diferent, no? Què s'ha après precisament en la passada crisi? Què és el que vas poder aprendre? Perquè sempre de les crisis segurament s'aprenen coses. La crisi del 2007 en avant, diguem-ne, jo crec que el principal que vam aprendre va ser que no tot podia ser nou i obra nova i construcció sense fi. És un tema ja de sostenibilitat. Jo crec que això ho vam aprendre d'aquella crisi. No sé si encara és suficient, però vam aprendre una mica d'això. També ens va portar això a dedicar-nos més no a l'obra nova, sinó a la restauració, a la reconstrucció d'espais, a la renovació d'espais. Això també ens ha portat doncs, a poder rehabilitar espais existents en molt de potencial i poder-los donar una segona vida. No és necessari destruir o construir edificis nous per a poder disfrutar del que ja tenim. De fet, és una de les coses o una de les tendències d'actualitat, no? El tema de rehabilitar aquells edificis o rehabilitar, rehabilitar, no destruir, com tu comentaves. Sí, realment és que és així. Sobretot jo crec que és un criteri de sostenibilitat també, perquè els materials i els recursos al final són finits, per tant hem de ser una miqueta curosos en la despesa que fem d'aquests recursos i la rehabilitació és imprescindible o el reciclatge és imprescindible en tots els àmbits de la vida, també en la construcció i en l'arquitectura. I, per exemple, en l'actualitat la crisi és totalment diferent, no? Perquè també passa per una crisi, per exemple, jo recordo notícies relacionades amb els materials que ens venen de fora, que ens costa proveir-nos, o l'increment de preu, que potser fas un pressupost i després et canvia totalment. Sí, jo crec que no som massa conscients encara, perquè potser és molt recent, de la crisi que estem vivint aquests últims temps, sobretot aquest últim any. Hi ha hagut una crisi molt profunda a nivell energètica, sobretot, i això ha provocat que pràcticament tots els materials de tots els àmbits s'hagin encarit, però en la construcció hi ha alguns sectors que estan especialment afectats. És a dir, per exemple, el sector de l'alumini, estem parlant que en un parell d'anys han pogut arribar a duplicar preus, que estem parlant, és un augment del 100% dels preus que tenien. Clar, això és una mica insostenible també per al món de les reformes o per a la gent que viu d'aquests sectors. Ha passat, evidentment, en tots els àmbits de la vida, s'ha encarit absolutament tot, però el sector construcció i materials de construcció s'ha vist molt afectat. Déu-n'hi-do. A lo millor algú li fas un pressupost i al cap de dos mesos, quan l'ha d'iniciar, aquest pressupost canvia i s'incrementa, no? Sí, mos trobem en dos problemes. Una, la falta de subministres,
l'altre, la pujada de preus sobtada d'un dia per l'altre, i, clar, i després, per exemple, no poder complir en alguns dels projectes o dels encàrrecs que tenim en el termini que ens estan demanant, perquè no arriben les matèries primeres o simplement no podem aguantar el preu. Com ha canviat el món de l'arquitectura i en què més s'ha notat aquest canvi? El món de l'arquitectura aquest any s'ha revolucionat moltíssim, però ha sigut sobretot arran de la crisi que vam viure el 2007. Això va ser un canvi total. La figura de l'arquitecte va passar a ser érem un sector, diguem-ne, on no hi havia atur. Al contrari, jo recordo estar estudiant tercer de carrera i venir-me a buscar despatxos d'arquitectura perquè anés a treballar perquè no tenien prou personal, a acabar la carrera al cap de 4 anys, sortir al carrer i no tenir feina, no haver feina. Llavors això ha provocat un canvi molt important de renovació del sector, de reencaix del sector, ha deixat, és veritat, també a molta gent sense feina, han sigut anys molt complicats per al sector de l'arquitectura. I tu, com a un jove empresari, per exemple, si ara ens està escoltant gent jove del món de l'arquitectura o del que sigui, no? Quines són les traves o les dificultats en les que un empresari es pot trobar a l'hora de voler tirar endavant el seu projecte? A veure, fer d'emprenedor és molt complicat, i qui digui el contrari és que no s'hi ha ficat, és així mateix. En tothom qui parlem que ha emprès un projecte nou, les dificultats són molt grans. Costa molt tirar endavant, costa molt l'economia, avui en dia encara costa més per tot aquesta complicació global que tenim, però bueno, tot i així, al final hi ha una certa recompensa i hi ha uns certs fruits que també te recompensen aquest esforç que fas diari, 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, tot l'any. Molt bé. Mireu, tenim unes quantes imatges, unes imatges del nou local de Cohabitat. On tenim aquest local nou ara mateix, on està situat? Sí, ara estem ubicats al carrer Genovesos 12 de Tortosa, molt a prop de la plaça Alfons 12. Un local, diguem-ne, cèntric, que hem volgut diguem-ne, recuperar aquesta centralitat dins del centre comercial, perquè fins fa poc estàvem ubicats fora, sí que teníem una petita botiga al centre de Tortosa, però hem decidit rejuntar-nos tots i obrir aquest nou espai en noves prestacions i nous productes. Molt bé. En breu els hi explicarem, els hi ensenyarem, els hi mostrarem alguns d'aquests projectes que de Cohabitat s'han encarregat de portar a terme. Però ara, si et sembla, Jordi, no et mogues d'aquí, o bueno, mos canviarem de posició per anar a veure les imatges i veure-les molt de prop. El que anem a fer ara és rebre a l'Amador Cebolla, perquè avui mos ha preparat un reportatge relacionat amb les llums de Nadal. Sabem que està a la Ràpita. A veure què més ens explica. Amador, t'esperem, com sempre. Bé, doncs estem a l'entrada de la Ràpita i, com t'havia dit abans, bueno, abans t'he dit que estàvem aquí a la Ràpita. Estem, de veritat, però com passa el temps, eh? A tornar-hi, diria jo, perquè, com dia abans, estan ficant les llums per decorar pues, les entrades i tots els pobles de les Terres de l'Ebre, perquè ens arriba el Nadal, no? En aquest espírit nadalenc on pues, tots els pobles, tots els barris, pues, tenen el dret de ficar pues, quatre llumetes, ficadetes, no res per això, pues, per a que els crios disfruten per la tarda. Allò que es fan una miqueta insuportables, s'agarra el cotxe, es pega una volteta pel poble i els crios se queden tranquil·lets mirant les llumetes de Nadal, perquè oficialment es diu les llumetes de Nadal. Aquí a la Ràpita, bones festes des d'aquí dalt. Al fons veiem el campanar de la seva parròquia i aquí davant pues, tenim el port pesquer i també les altres àrees. Això que dir-te que pues, que els pobles ja s'estan preparant perquè això ja està aquí. Eh? Hi ha pobles que cap de cara al pont de la Puríssima i de la Consti pues, que volen ja obrir i encendre aquestes llumetes de Nadal. I volen ja per casa pues, uns quatre Papa Noelets pel jardí, quatre boletes als arbres, lo pessebre, lo belem, que atenció! Atenció, Tere, que això no m'havia recordat. Mai a un Belén s'ha de ficar neu. Allò que fiquem los polvos talcos, mai, perquè allí baix, al Belén, no ha nevat mai de la vida. Però bueno, cada un que faci el que vulgui. Però bueno, si hem de ficar neu, hauríem de ficar al Pirineu, eh? Bueno, això, que ja estem en ple Nadal, eh? Se respira aquest Nadal i també respira la butxaca per als regals, que hem de regalar, pues,
els amics invisibles. Bueno, pues tot això mos arriba ara, eh? Un gasto etern. I bueno, què m'has de dir del torró i del cava, que enguany està pels núvols, però fa o no fa, ne menjarem. Així que et deixo avui, des de la Ràpita, on hem fet aquesta connexió, dient-vos que ja es prepara els Nadals i ja estan ficant aquestes llumetes a tots els pobles de Ribera d'Ebre, Terra Alta, Baix Ebre i aquí, al Montsià. Fins una altra! Doncs bé, Amado, la veritat és que ens encanta perquè tu sempre busques l'originalitat amb els teus reportatges. I ara nosaltres seguim amb aquesta entrevista que avui us estem oferint amb Jordi Simó de Decohabitat. Sabem l'espai que està ubicat precisament aquí a Tortosa, però ara volem veure algunes imatges, ens volem endinsar amb alguns d'aquests projectes, si et sembla. Jordi, per exemple, expliquem-nos una mica, anirem una miqueta més lents per veure imatges, per exemple, de cuines, no? És una de les coses que suposo que la gent deu apostar de dir, vull fer una reforma integral sí, a la cuina. De fet, la cuina s'ha convertit en l'espai central de casa. Has passat de ser un espai més secundari, de tenir molt de protagonisme a la sala d'estar al menjador abans, ha passat a ser l'espai central, perquè al final, quan estem a casa, les hores que estem a casa, estem moltes hores a la cuina. Uh-huh. Llavors, estem fent cuines doncs, molt més grans, espaioses, obertes al menjador i a la sala d'estar, i està canviant molt aquest concepte en mobiliari molt més gran, en més emmagatzematge, com se pot veure en aquesta imatge, no? Que s'ha aprofitat uh-huh. tot des del terra fins a dalt. És curiós perquè jo, de fet, l'altre dia hi pensava, no? Vaig anar a una casa que tenien una cuina oberta i estava al menjador i, mira, abans el menjador s'utilitzava per a menjar els dies allò molt especials. Ara tot això ja ha canviat. Anem a veure més imatges i anem a comentar-les també una miqueta d'altres projectes que han portat a terme. Molt bé. Això són projectes de rehabilitació d'edificacions més antigues, com se poden veure aquí en els bigats de fusta, uh-huh. com se reconstrueixen aquests espais aprofitant terres originals, però aportant-li doncs, nou mobiliari, cortinatges nous, làmpares d'una estètica més moderna però que combinen l'espai antic, aprofitant mobles antics de la casa, és a dir, que una miqueta és aquest reciclatge que parlàvem, però modernitzant l'espai i aclimatant-lo a les condicions sí. necessàries. No tiren res de cap moble antic, perquè la veritat és que les coses antigues tant, tornen, tenen no? molt de valor. Moltes sí. vegades restaurades i en d'altres vegades que no, vull dir que és una altra de les apreciacions. Seguim amb més imatges. El nostre realitzador mos les va introduint i nosaltres les anirem comentant. No? Això també és una piscina, també és una de les coses... Molt bé, exacte. Una miqueta també, no només fem coses d'interior, sinó també a l'exterior, hem fet alguns enjardinaments, projectes de piscina, com era en este cas, aquí vam realitzar el projecte d'esta piscina, en les seues escales integrades, el seu espai de platja, uh-huh. etcètera. Molt bé. I, Déu-n'hi-do, això invita a relax, no? Sí, sí, sí. De fet, era una reforma d'un centre d'estètica i el que es volia crear era això, un ambient càlid, agradable, que provés una miqueta aquest repòs. No? Suposo que els colors també juguen un paper important, no?, en aquest ambient càlid i agradable al que tu sí, fa referència. Sí, els colors són bàsics. Els colors i la llum serien pràcticament el 90% de la definició d'un espai al final una interior. Una altra cuina, veiem. Molt bé, exacte. Estaríem una miqueta en el concepte que parlàvem abans, aprofitament màxim dels espais. Això també era una cuina oberta en un menjador, per tant, sempre en aquest concepte de cuina oberta que cada vegada es porta més. I bueno, en una línia molt moderna de mobles, però al mateix temps molt pràctica, molt funcional i uh-huh. estèticament agradable, no? Que entra pels ulls. Molt bé, amb mobles també molt llisos, que suposo que és exacte. Una de les tendències. Facilita no? la neteja, facilita el descans visual. Això serien imatges de la botiga, en diguem, de dissenys de mobles una miqueta especials, no? Uh-huh. en unes característiques més concretes. Molt bé, disseny del mobiliari. Seguim, no sé si hi ha més imatges o ja les hem comentat totes, en tot cas. Anem, molt bé, una altra. Molt bé, això serien espais d'habitatge, també en restauracions, diguem-ne, d'edificis antics, on també se veuen les vigueries vistes, les parets de totxo, uh-huh. Pues, ficant-li fusta nova al terra, un mobiliari més modern per a contrastar en l'arquitectura més antiga. És a dir, disseny totalment integral, no? Sí, sí, integral. I aprofitant. I aprofitant i sobretot adequat a cada espai, a cada client i a les seves necessitats. Com comença precisament un projecte? Aquí en veiem un altre. Això seria un menjador, no? Bueno, pues al final has de passar-te moltes hores amb el client, xerrant, que t'explica les coses, anant a casa seva, prenent mides, visitant, fent diverses visites i al final acabes arribant no, a un punt d'equilibri, diguem-ne, de la proposta que es vol, en els diners que també el client se vol gastar i llavors ja ve tot el procés d'execució, que aquí és on sí que realment és un procés que es fa
és el procés més pesat per a tots, no? Per a nosaltres, perquè ens requereix molt d'esforç perquè tot surti bé, i per al client, perquè al final estem invadint casa seva moltes vegades, i bueno, pues això també té les seues molèsties. Déu-n'hi-do, el tema de les cuines, també els diferents colors que s'utilitzen. Abans les cuines eren monocromàtiques, sí, ara tot canvia. I ara, sí, cada cuina és un món, ara mateix, sincerament. El perfil de client que vosaltres teniu, quin és? Bueno, sobretot client particular que això, que vol reformar-se totalment o parcialment la seva llar, o que vol fer-se un armari a mida, o que vol simplement canviar-se les cortines de casa. És a dir, el ventall és molt ampli. Uh-huh. També treballem per algunes empreses i alguns comerciants que a vegades ens demanen renovació dels seus espais, però sobretot en major mesura client particular. Molt bé. I normalment a quins llocs d'aquí de les Terres de l'Ebre soleu estar? És a dir, bueno, suposo que Tortosa... Treballem molt al Baix Ebre, però també anem per totes les Terres de l'Ebre, i també en ocasions a Tarragona i inclús algunes vegades a Barcelona també. Déu-n'hi-do, no? Bueno, nosaltres els hi hem explicat, els hi hem fet 5 cèntims de tot el que Decohabitat, ho he dit bé, arquitectura, interiorisme, Decohabitat, aquí a Tortosa els poden fer, no? Tota aquesta reforma integral, ja han vist, des de cuines hasta piscines. A partir d'aquí, vosaltres treballeu ja en família, és a dir, tu quan comences aquest projecte, després ja es van incorporar gent de la teua família, no? Els teus germans. Correcte. I no sé si hi ha altres coses que teniu en ment, perquè sempre els emprenedors sempre diuen que tenen... Bueno, ara estem en potenciar este nou espai que tenim al centre de Tortosa per a posar-lo en valor, que la gent ens pugui visitar i que poguéssim allí treballar en tot tipus de projectes i atendre el client de la millor manera possible. Molt bé. Jordi, t'agraïm moltíssim que avui hagis vingut aquí. Queda't amb mi, perquè anem a veure si et sembla Joan Rovira. T'agrada la música d'ell? I tant. Molt. És un cantautor d'aquí, de les Terres de l'Ebre, precisament el Joan Rovira, i recentment ha estrenat un videoclip que ja té milers i milers i milers de visualitzacions a través de YouTube, i clar, nosaltres volíem acabar també el nostre programa amb aquest lliure i forta, aquest crit, aquest clam a les dones de la seva vida, que ell ho fa en forma de cançó, en el que s'ha deixat acompanyar per gent d'aquí del nostre territori, per exemple, el fotògraf Pinapli, recordo també el Jordi Miró a la producció, o Equitor i Laura Pujol al cavall, perquè a més ha estat gravat aquí a les Terres de l'Ebre. Així, amb aquestes imatges i amb aquesta cançó divertida, o amb aquesta cançó que us agradarà, del Joan Rovira, nosaltres ens acomiadem fins demà. Portes tanques, saps? Tu tens la clau per volar amb la teva nau. Ara que ets lliure i forta, foto en blanc i negre de l'àvia adolescent, el coratge que t'inspira a mirar-la fixament. Quan no puguis més, xiula, jo vindré. Una imatge, un aroma que ens fa viatjar en el temps, gira el món. Malgrat estar cansada, tot es mou. No pots estar aturada, saps on aniràs, tot el món al teu abast. Saps? Tu tens la clau per volar amb la teva nau. Ara que ets lliure i forta. Lliure i forta. Les teves llàgrimes fondran el gel. Obrint camí, obrint drecera. El cor batega a ritme de cançó que no t'assusti, trepitjar.